crec en el seu valor. Crec en les seves paraules. Crec en la seva experiència. Crec en els seus coneixements. Crec en el seu rigor. Hi ha persones que en moments decisius demostren el seu compromís. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.